La Mireia és en una urbanització dels hostalets de Pierola per veure com es preparen, com fan aquesta prevenció de cara a possibles incendis forestals que hi puguin haver aquest estiu. Aquest estiu està a punt de començar d'aquí menys de 10 dies i, per tant, poden pujar les temperatures malgrat hagi anat plovent. Mireia, bona tarda de nou. Explica'ns quines són les mesures que estan prenent en aquesta urbanització on ets ara. Bona tarda, Guillem. Mira, doncs una de les mesures la més important és una franja de mínim de 25 metres, ens ho explicava ara la Ivet, que com veieu comença des d'allà, des d'on veiem la vorera, des de l'altra banda de la carretera, fins a la zona on som ara, que d'aquí una estona podreu veure tota aquesta delimitació de 25 metres. Bona tarda, Ivet. Bona tarda, Guillem. Molt important fer el manteniment d'aquesta franja. Correcte, amb l'obertura i posteriorment el manteniment per assegurar les condicions tècniques que determina la llei de prevenció d'incendis en urbanitzacions com Serra Alta. Clar, aquí ja s'observa que s'han talat arbres, però sí que en queden alguns, queden arbustos. Com es prenen aquestes decisions, no? Bueno, hi ha un decret, hi ha una llei que determina els criteris i una mica no és, a vegades la gent es pensa que obrir la franja és arrasar amb tot l'arbrat i tot el matoll i no és així. És a dir, es poden deixar exemplars, com és en aquest cas, com podeu veure, doncs les distàncies en aquest cas són de 6 metres entre arbres. El que s'intenta evitar és la continuïtat horitzontal i la continuïtat vertical d'un possible incendi. Llavors també el que fa és estressar-se el matollar, deixant més o menys una cinquena part del matollar preexistent i en funció també dels pendents i de les característiques del terreny, en aquest cas. I també es fa una intervenció en el que seria a l'alçada de l'arbre, doncs el primer terç de l'arbre també es fa una intervenció precisament per evitar una propagació vertical de l'incendi. Vull dir que, en el cas que hi hagués un incendi, vull dir, això serviria com a tallafocs per arribar a la casa que veiem aquí davant, per exemple? Bueno, més de tallafocs o almenys de disminuir la intensitat de l'incendi, del primer impacte, doncs, que baixés una mica d'intensitat o en el cas de que vingués de fora cap a dins o en el cas de que anés de dins cap a fora, que no tingués tanta facilitat com per enganxar ja sol forestal i doncs, es fes molt gran l'incendi. Veiem des d'aquí també aquesta parcel·la que queda al costat de la casa, que també està plena d'arbres. La llei també afecta aquestes parcel·les de propietat privada. Sí, correcte. La llei ha anat evolucionant i ara els últims canvis que s'han fet ja afecta tot el que serien parcel·les interiors de les urbanitzacions, tant edificades com no edificades. En aquest cas, doncs, en el nostre cas, l'Ajuntament el que fem és requerim els propietaris de les parcel·les i se'ls diu que han d'executar aquests treballs perquè la llei els obliga i en el cas de que no ho facin, l'Ajuntament pot actuar de manera subsidiària amb càrrec a aquests propietaris. Perquè en principi són els propietaris o les juntes de les urbanitzacions qui s'ha de fer càrrec d'aquestes accions, però això no sempre és així, no és fàcil que es posin d'acord aquestes juntes i llavors, en última instància, és l'Ajuntament que se'n fa càrrec. Uh-huh. En aquest cas, sí. Les juntes de les urbanitzacions de vegades ho fan de manera voluntària o altruista, han de configurar-se com a junta i, clar, l'execució d'aquesta franja no només és posar aquí els mitjans tècnics i els equips de treball, sinó que és demanar permís als propietaris d'aquests terrenys, que et signin les autoritzacions, contractar les empreses, demanar pressupostos, contractar direccions d'obres, coordinar la seguretat i salut. Pensem que a vegades sembla que ens posem al bosc a fer treballs forestals, tinc una motosserra, vaig a tallar pins i no és ben bé així. S'ha de protegir la seguretat dels treballadors i s'ha de certificar que els treballs s'han fet d'acord amb la llei per tal de complir. De quan heu de fer aquests manteniments? A veure, no, és a dir, l'obligat és l'obertura dels 25 metres, això és l'obligat. Llavors, la llei el que et diu és que tu has de mantenir la franja de 25 metres amb els criteris tècnics que determina el decret. Llavors, s'accepta com els 2 anys, sembla que és un termini, com que el matollar ja ha crescut, ja es pot intervenir, es pot fer un manteniment per tornar-la a deixar a les condicions inicials. És a dir, nosaltres ho fem cada 2-3 anys, perquè realment tenim 5 urbanitzacions i a vegades les àrees de medi ambient, a part de fer prevenció d'incendis, doncs fem moltes altres coses i, bueno, i el personal és limitat i bueno, fem el que podem. I a part d'aquestes 5 urbanitzacions, també en el cas dels hostalets de Pierola, hi ha masies que estan soltes a la muntanya, que per tant també han de fer una tasca de prevenció. Sí, la llei, de fet, també aquests últims canvis que hi ha hagut, doncs determina que no les urbanitzacions, sinó que són les vivendes aïllades, les instal·lacions,
Qualsevol empresa o polígon que s'implanti en sòl forestal també hauria de tenir la seva franja de protecció. Fins i tot al nucli urbà d'Hostalets de Pierola tenim franja de protecció en el tros que contacta amb massa forestal. I, bueno, i cada cop una mica més de feina per prevenir o per evitar danys personals i materials, en aquest cas. Moltes gràcies, Ivet. Cal ser conscients ja, també d'aquest perill, que de vegades potser no ho som massa. Correcte. Hem de ser conscients d'on vivim. I sobretot també hem de fer una tasca d'autoprotecció a nivell de vivendes i de jardins important. Doncs aquestes són les tasques preventives d'incendis forestals que s'estan donant a terme en aquestes urbanitzacions d'aquí dels Hostalets de Pierola, perquè com dèiem ara el risc és baix, però de cara a l'estiu pot augmentar.